que més em fascina, no sé si algú des que estigui escoltant-me pot ajudar-me, és esta informació, ja fa temps que va arribar a les meues mans, sobre el Nevado Pico Alcoy. 5.300 metros d'altitud, està en Perú, en el límite entre Lima i Pasco. És una zona dels Andes i, de fet, per el que he estat investigant, és una zona que on es veu que alrededor ha tingut molt d'activitat de terrorisme, històries i demés, però que a partir dels anys 80-90 es va tornar a reactivar el tema de l'alpinisme. En alguns llocs organitzen excursions, visites, com si fora l'Everest, no? Una barbaritat d'estes per ascendir, per pujar, i menciona, dona la informació, l'únic que he pogut escoltar, llegir, és que diu que efectivament rep el nom de la ciutat espanyola, concretament valenciana, de Alcoy. Algú sabria per què es diu Nevado Pico Alcoy en Perú? Fuma de la pipa?